Jo d'una manera molt positiva. Crec que hem desenvolupat a terme, hem dut a terme els principals projectes en els quals ens vam comprometre el 2015. Hem tirat endavant el barri de les Guardioles, amb el qual ens permet fer polítiques d'habitatge públic, ja sigui de compra o de lloguer. Hem fet la biblioteca, un espai que és demandat per la ciutadania. Hem entrat a la zona 1, hem gestionat la zona de les obres de la carretera que començaran la propera setmana. Per tant, hem fet molts projectes en els quals ens vam comprometre i que els hem dut a terme. I a sobre hem gestionat l'Ajuntament d'una manera en què hem continuat rebaixant l'endeutament i, per tant, fent sempre inversions, hem pogut dur a terme també una reducció de l'endeutament. Jo crec que amb els socialistes hem fet una etapa que va ser fructífera per Molins de Rei. Va passar el 2011, on realment la situació que ens vam trobar quan vam arribar a l'Ajuntament era molt complicada. Aquests 4 anys van significar i van posar la punta de llança del que ha de ser el Molins del present i el del futur. Sense aquella actuació del 2011 al 2015 no podríem tenir el futur que estem programant ara per Molins de Rei, però està clar que aquests darrers 4 anys hem pogut dur a terme totes aquelles polítiques que vam començar a pensar en el període 2011-2015. I aquest darrer any i mig també m'ha permès entendre que dos partits estan molt bé, però que amb tres partits encara governes millor. Tens diferents sensibilitats i, per tant, tens visions diferents que et permeten arribar a tota la ciutadania i et permeten, sobretot, tenir una visió més ampla. I això ens ha ajudat molt a tirar endavant. Possiblement també el fet d'haver participat molts de nosaltres amb l'octubre, això va crear també una gran amistat entre totes i cadascuna de les persones, més enllà del pensament polític que tinguessin cadascunes, però va crear també aquest nexe d'unió i de companyonia entre totes les persones. I això és el que també hem après aquest any i mig. Hem treballat com un grup, hem treballat tots a la una, hi ha gent que ha renunciat als seus ideals perquè estaven a govern i tenien que fer polítiques que possiblement no anaven amb la seva manera de pensar, i nosaltres hem fet coses que no anaven tan bé potser amb la nostra manera de pensar, però entenem que dins d'un govern tu has de ser respectuós amb les diferents formes de pensar. I per tant, jo crec que positiu l'estadi que vam tenir amb els socialistes, igual que positiu configurem aquest darrer any i mig on creiem que hem dut a terme la consecució de tot allò que es va elaborar en anterioritat i que estem també projectant cap al Molins de Rei del futur. I no podíem realment tirar aquest projecte endavant fins que no se'ns atorguessin les 50 places, que era el que reclamàvem. Podíem haver construït una residència? Sí. Però per què? Per tenir-la buida? Quan sabies que havies d'anar pagant també cada mes et sortirien unes despeses fixes? Era important tenir aquest compromís per part de la Generalitat que ens donessin les 50 places. Ara aquest compromís ja hi és ferm. Properament ja signarem el conveni oficial, però ja estem dintre del circuit de la Generalitat i ja tenim la reserva feta d'aquestes 50 places. I per tant el que ens toca és tirar endavant el projecte, un projecte en el que nosaltres tenim clar que la gestió ha de ser a través del Consorci, per tant un encàrrec de gestió al Consorci per tal que pugui desenvolupar aquest projecte, dic, el pugui fer i pugui desenvolupar la vida de les persones que hi han de viure a dintre. És important que ho faci el Consorci? Sí. Nosaltres no estem preparats perquè des de l'administració assumim el projecte de gestionar nosaltres la residència. Nosaltres estem gestionant a dia d'avui una residència, com és la llar d'avis Josep Mestre, on hi ha només 30 avis que poden hi ser-hi, i això ens genera pràcticament un endeutament del voltant d'un mig milió d'euros cada any, i també ens genera molts problemes a l'hora de contractar personal. El personal que treballa dins d'una residència és un personal que té moltes baixes per la feina que els toca fer, i per tant gestionar tot aquest volum de feina amb un departament de personal que no està magnificat per poder gestionar una residència, si ja tenim problemes per gestionar una residència de 30 avis, com gestionarem una residència on tindrem 80 places públiques i 20 de privades? Tenim clar que un dels objectius per aquests propers 4 anys és solucionar les problemàtiques d'habitatge que hi ha a Molins de Rei. Sobretot polítiques, haurem de fer polítiques d'habitatge de lloguer per la gent, habitatge públic de lloguer, on tenim clar que hi ha molta gent que ha de marxar de Molins de Rei
per poder accedir a un pis i som conscients que nosaltres l'única manera que tenim d'incidir en el mercat immobiliari és fer nosaltres mateixos els blocs de pisos. I per tant, en aquest sentit, nosaltres tenim clar que un projecte en el que el 2015 tothom se'ns tirava a sobre, com era el projecte del barri de les Guardioles, doncs avui en dia hem demostrat que ja hem fet una promoció de pisos per pisos d'habitatge de protecció oficial, on hi ha gent de Molins de Rei que ja pot tenir pisos per poder entrar a viure, i on també a través de l'IMSOL doncs es faran en dues fases pisos d'habitatge protegit i també pisos de lloguer. Però un debat que també hem engegat és el debat de la peatonalització o no del centre vila. És evident que aquí nosaltres el que farem és escoltar tothom. Vull dir, en definitiva, això haurem de parlar molt, haurem de parlar als comerços, haurem de parlar amb totes les persones de Molins de Rei per veure realment quina peatonalització s'ha de fer dins del centre vila, del que diguéssim seria la metlla de Molins de Rei. Som conscients que això suposarà un problema i per això creiem que ha d'haver-hi un debat ampli per tal de poder acceptar i fer front a les situacions que s'hagin de produir. Però nosaltres també proposem dos vials que per nosaltres són importants, sobretot la variant de les Guardioles, que ha d'unir la part baixa del poble amb la part alta del poble a través d'aquesta variant que hauria d'anar al barri de l'Àngel. Això nosaltres és una de les propostes que portem al nostre programa, també per treure de vehicles al centre del poble. I també, com no pot ser d'una altra manera, aconseguir que la pota sur, la pota que ve, la variant que ve des del poligonal pla, doncs sigui una realitat fins al pont de Molins de Rei. Nosaltres anem a guanyar les eleccions. I a partir d'aquí, què pot passar a partir del 26 de maig, que és quan hi haurà les eleccions, doncs amb un ventall on hi ha tantes formacions polítiques que es presenten i on alguns pronostiquen doncs, que serà complicat fer pactes, ja veurem. Nosaltres el que sí que creiem que hem de posar sobre la taula són dos aspectes. Un, per nosaltres, qui vulgui pactar amb nosaltres haurà d'entendre que el nostre projecte és prioritari pel Molins de Rei i és un projecte amb una mirada llarga. Per tant, els ítems que nosaltres portem al nostre projecte han de ser prioritaris a l'hora de pactar amb nosaltres. I també, i som conscients, que des de Molins de Rei nosaltres volem impulsar polítiques d'àmbit nacional i sobretot també aquest reconeixement de que Catalunya ha de ser un país que tingui la seva sobirania quan així ho decideixin els catalans. Per tant, aquest segell que nosaltres també volem impregnar és un segell que sigui d'un govern sobiranista i que tingui un marcat accent en aquest sentit